Mira si he corregut res. Mira si he corregut res. Que he estat en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar i així, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, i en el Palomar i així. L'altre dia jo somiava, l'altre dia jo somiava que ja era realitat.